Escriptors, aventurers i viatgers que han transmès en paper les seves experiències i vivències són els protagonistes d'aquesta cinquena edició del cicle de xerrades sobre viatges a la carretera. Des de les biblioteques de Girona i la llibreria Ulissus conviden els lectors a participar a les cinc conferències organitzades durant cinc dijous. El viatge com a experiència vital, aquesta és la temàtica que cada convidat comparteix explicant les seves experiències i inquietuds personals. El periodista i escriptor Jaume Sanllorente és un d'ells. Sota el títol L'escriptura com a compromís social, Sanllorente va ser l'encarregat d'inaugurar aquest cicle de conferències presentat per en Josep Maria Iglesias de la llibreria Ulissus. Jaume Sanllorente, autor de diversos llibres, utilitza l'escriptura com a eina d'activisme i compromís social i ja fa molts anys que s'implica en projectes de lluita contra la pobresa. De fet, és fundador de la ONG Sonrises de Bombay. El que el Jaume està fent ara mateix aquí dintre és explicar com els seus llibres tenen una part d'explorar realitats que afecten a milions de persones, situacions de pobresa extrema, de tràfic, de tracte de blanques, d'explotació infantil, explorar aquestes situacions i la importància de donar-les a conèixer, perquè sense explicar aquestes realitats i denunciar les vulneracions sistemàtiques de drets que es donen i que viuen diàriament milers de persones al món, és molt difícil combatre-les. Aquest cicle de conferències ja ha arribat a la cinquena edició i fins al 8 de juny qui ho vulgui podrà escoltar les diverses xerrades organitzades de manera gratuïta. També s'han organitzat diverses activitats i tallers per a tots els públics i un concurs de fotografia a l'Instagram.